Sí, molt bé. Tio molt maco i realment era així. I la gent creus que els hi sap més greu perquè finalment els han dit que no o pels diners? Perquè hem vist molta gent que es presenten a aquests concursos de vegades fins i tot fent el ridícul per diners, perquè ho necessiten. Sí. Hi ha gent de les dues vessants, eh? Tant pots trobar gent que els hi sap greu per no haver guanyat res, com a la gent que li sap greu que li hagin dit que no i que, a més, potser de vegades reben una certa humiliació, no?, allà davant de tanta gent que això et pot, bueno, ferir una mica. Ara, entre els concursants, crec que sabeu perfectament qui és el friqui i qui no ho és. O sigui, vosaltres, quan aneu a participar, també detecteu qui va, no?, a vendre una mica el pèl o a vendre una mica la moto. No les veus, eh?, les actuacions, no. Però tu, entre els acròbates i un personatge friqui, no notes la diferència? Sí, sí, sí. Notes la professionalitat. Correcte. El talent, com a mínim el talent, no? Sí, la carrera que porten a darrere. Això ho notes. Però, com que no es veuen les actuacions, tampoc no... Bueno, fins que comencen a actuar. Us marquen un límit de temps? Quin és el límit de temps que teniu per... 3 minuts. 3 minuts. 3 minuts. 3 minuts has de fer el que puguis a dalt de l'escenari. I, a més, també ho has de proposar de manera que vagi una mica increixent, no? Perquè, com actueu diverses vegades, sempre s'ha de sorprendre. Clar. No? Sí, sí, no, no. Cada cop ha de ser més. Les gratificacions que reben els animals, quines són? O sigui, tu com fas content l'animal? Què li regales, tu, l'animal? Una carícia és el més important per a l'animal i perquè es trobi còmode. Més, el tracte que porten a casa és un tracte de... Nosaltres diem que és d'esportistes d'èlit. Està menjant el millor pinso, que per mi és el pinso pavo. Herba la baixem de la Cerdanya perquè, bueno, porta moltes més minerals de la terra. Estan sempre ambientats pel fred. De dies estan corrent en prats, paddocks, perquè ells disfrutin, i de nits estan tancats amb la millor viruta i perquè estiguin calents, perquè dormin bé. O sigui, estan directament amb un 5 estrelles. Clar, estan cuidats fins i tot amb la forma de viatjar. O sigui, tenim remolcs especials que ens subministren per poder viatjar perfectament i perquè el cavall no pateixi. D'altra banda, m'heu dit que esteu bastant patrocinats, oi? Sí. Per exemple, el tema del pinso, doncs, que no l'heu de pagar. Tenim empreses bones i potents a darrere que ens ajuden moltíssim. Això, el pinso pavo, tenim subministres Humet, que ens ajuda també amb tema bans i de més. Si no, la Fórmula 1, això, eh? Sí, sí. Qualsevol dia fareu entrevistes amb una granota d'aquestes patrocinades. Pavo! Això els nostres cavalls ja hi van, eh? Van amb mantes de... Amb tots els noms. Per acabar, on es poden veure els vostres shows? Si la gent que a partir d'ara tingui encara més inquietud per veure què és el que fan els vostres animals, perquè hem parlat molt dels cavalls, però els gossos són fantàstics. Normalment això s'ha de contractar o...? Sí, això es contracta. Nosaltres no tenim, per exemple, podem actuar a dintre un plató o a un escenari o a una pista especial per cavalls. No tenim dificultat. I viatgem per tot el món. I us demanen també per fer pel·lícules, per fer spots... Sí. De fet, això és la vessant que hem obert ara més. És amb tot el tema de rodatges, d'anuncis, spots publicitaris, curtmetratges, videoclips, pel·lícules... És un món que encara aquí a Espanya no estava gaire obert i nosaltres ja estem treballant moltíssim amb tot això. On ens poden seguir més el públic en general, potser ara actualment, perquè les xarxes socials evolucionen molt ràpid, és amb el Facebook i Twitter, perquè en aquest lloc nosaltres cada dia que fem qualsevol cosa, clínics, perquè fem clínics de la nostra doma, shows, pel·lícules, qualsevol cosa que nosaltres fem ho pengem allà. Per tant, allà posa ja si està obert al públic o si no, i tota la informació que cal d'aquest show. Doncs Santi i Jon, moltes felicitats pels 30.000 euros, pel contracte, però sobretot per l'espectacle que ens heu donat, per la vostra simpatia, i quan hi hagi un altre número ens dieu de què va, si és de pintura, si és de volar o és de... Sí, sí, sí. O és de ballar sobre el piano. Moltes gràcies. I gràcies a vosaltres. També jo m'agradaria, bueno, donar les gràcies a tota la productora de Tu sí que vales per l'ajuda que ens han fet amb tot, perquè portar cavalls en el plató, com ja sabeu vosaltres... No és fàcil. No és fàcil. Sempre diuen a la tele que treballar amb nens i amb animals és la cosa més difícil que hi ha. I tenen bastanta raó. Sí, sí. Gràcies a tots dos. Un aplaudiment. Gràcies. Els guanyadors de l'edició d'ahir, Tu sí que vales. I a més, agraïts que avui vinguin, perquè ahir va acabar l'edició i avui ja el tenim aquí.